Rialles, corredisses i molta aigua és el que s'ha pogut veure avui a l'escola La Muntanya d'Aigua Freda, que ha fet la cloenda del curs escolar de la manera més fresca possible. Tots els alumnes de primària s'han reunit al pati, s'han dividit en grups i han gaudit amb una sèrie de jocs d'aigua per fer front a la calor. L'aigua està freda i tal, però és cosa per nens, ens diverteix. Molt bé, la veritat, perquè amb la calor que fa, ve de gust mullar-se. Sí. La gimcama, en la qual han participat, ha comptat amb diverses proves, com ara el joc de les cadires passat per aigua, transportar una pilota de ping-pong amb una cullera mentre els companys intenten fer-la caure amb pistoles d'aigua, o el joc del mocador, entre d'altres de molt divertits. Anem a agafar la mà així, amb les rodones, fiquen un aro i anem passant així, i no ens podem deixar la mà. I després també ens donàvem un got d'aigua. Alguns dels alumnes, a més, avui han tancat l'etapa de la primària i asseguren que estan molt preparats per començar-ne una de nova, l'institut. Molt divertido, sí. Però alhora també hi ha moments doncs, que costa els exàmens o quan passes de curs la il·lusió, però al final ha passat superràpid. I amb ganes d'anar a l'institut. Sí. Aviam la nova etapa i tots els companys també canviaran. Aviam. Després d'un any de molta feina, en el qual els alumnes mantenen que han après moltes coses, els nens i nenes de l'escola La Muntanya enfronten amb moltes ganes les vacances d'estiu.